però que avui estic així, voleu que us resultadet? Que per l'horari ja tenim, jo què sé, el missatge de l'altre dia de Mariano Rajoy, no? El bombo, Mariano Rajoy ahí, una bandera de España a la tele, y yo diré... Hay que sacar los símbolos de la calle. Dios Mariano, quan em vaig veure, la bandera darrere, el moble, i dic, mira, veig que vaig a dir, ponme un motivo. Pobrete, avui jo no que s'anireu dient. Però avui no, senyors, avui no toca parlar de tot això. Avui vaig a contar-vos, vaig a fer-vos un espectacle molt personal, I la presentació era simplement per a dir-vos això, que el que vaig a contar avui és una història de coses que m'han passat, per això és un monòleg. El que aneu a veure avui és el monòleg més personal, més, diguem, autobiogràfic de Xavi Castillo. M'ho permetiu que vos ho conti, digueu-me que sí. Sí. Això no té color polític, és com coses que han passat. Que m'hagi passat en un PP no vol dir res. El que ha passat, com passar en Joan Ignasi Pla. És que és de veres. Anem a veure, jo vaig a fer una reflexió. Mira, això no té res que... No anem a treure això. Vaig a fer una reflexió sobre el món de l'humor i la política. Una tonteria que vaig a dir ara. Perquè tu dius, Rita Barberà. I la gent s'apaixona. Però tu dius, Joan Ignasi Pla. No se sent això. Oh! Hòstia! Hòstia! Càstig de Déu! Aviseu molt bé si hi ha algun problema de tensió, Que de veres, anem a veure, doncs diu Joan Ignasi Pla i la gent encara no això, Joan Ignasi Pla ara ja res, Perquè això, lo típic, que no li paga les factures. Bueno, senyores i senyors, ja farem broma de tot el que puguem, però jo vaig a contar-vos una història que es diu Com la iglesia hemos topado, són coses que m'han passat i de veres, Jo ja vas vindre així a fer la regata de Rita i avui toca això, se recordeu de la regata de Rita? Vaig fer un espectacle sobre la Copa Amèrica que es deia La regata de Rita. La regateta de Rita. No se'n recordeu? Ho vaig fer així, La regata de Rita, el show es dia, La regata de Rita. Imagineu-vos la regateta de Rita, La regateta de Rita plena de borrellons. Però no, esta no, la regata eixa no, esta. A mi m'agrada fer broma de la regata de Rita i tot això, i avui li toca parlar del món de l'església. Senyors, coses que m'han passat, a veure si us agrada. Vaig a contar-vos coses meues amb el títol de Con la iglesia hemos topado, l'heretge de Xàtiva i altres històries! Senyors, ara ja estem millor, veritat? I la llibreteta... Comencem, sí o no? Digueu-me que sí. Sí. Con la iglesia hemos topado l'heretge de Xàtiva i altres que vosaltres diu, per què este espectacle? Pregunteu-me per què, va, pregunteu-me per què, va. Jo veig les cares a voltes del públic, d'ací de la Safor, que mira com dient, xai, este xic, pobret meu, perquè li ha pegat ara per l'església. Pobret meu, pregunteu-me per què, va. Doncs mira, perquè jo, fent teatre d'humor per ahir pel País Valencià, doncs he tingut alguna enganxada. Això que dius? Alguna enganxada. Això que dius? La puta que enganxada! Els abusos no puc fer-los molt bé avui, però són... Això que dius, he tingut alguns problemetes amb el món de la censura. I resulta que em va passar una cosa en Xàtiva, que alguns coneixeu, a que sí, no, que és l'origen